Bones, benvinguts i benvingudes al canal del Motor de Girona. Jo sóc en Roger Mores i estic aquí per explicar-vos una nova secció que farem en el canal de YouTube que es diu Aturada Boxes. Tractaran una sèrie d'entrevistes que farem a personalitats del món del motor en llocs que siguin especials per ells per tal que estiguin més en la seva zona de confort i que no sigui una entrevista a l'ús de pregunta-resposta més tensa. Avui estem a la plaça de l'Hotel Carlemany a Girona perquè estem a 5 minuts de la barberia Il Figaro Barber Shop. Aquesta és la barberia que va obrir Maverick Viñales a Girona a l'abril d'aquest any, de 2023, i que ja havia obert a Figueres ja feia uns anys. Anem allà perquè ens expliqui el seu motiu d'obrir barberies, quina unió té amb les barberies i la cosmètica en general, que ara veureu que també ens ho explica, i també per parlar, evidentment, de motos. Parlarem de motos, de MotoGP, dels seus episodis amb Yamaha i de tota la seva carrera en general. Així que ara ens dirigim a carrer Maluquer Salvador 10 i us ensenyem una mica Il Figaro Barber Shop Girona. Així que anem! Doncs estem en la primera entrevista d'una nova secció que farem d'entrevistes en llocs on les personalitats que entrevistem siguin importants per ells. I en el Motor de Girona, si havíem de començar amb algú aquesta secció, havia de ser Maverick Viñales, el millor pilot gironí de Roses, però gironí de MotoGP, i estem a Il Figaro Barber Shop Girona, que també té Figueres, i és la teva perruqueria o barberia. Correcte, estem aquí a Girona. Sempre vinc a tallar-me el cabell, òbviament. Fa molt que el Figaro està establert, però jo vaig començar a treballar amb en Dani, vam treballar conjuntament a la barberia de Figueres i ara hem obert una aquí a Girona i mica en mica estem treballant per realment donar-li un canvi això de les barberies i portar-ho a un nivell més enllà. Ara parlarem de motos, que també és on estaràs més còmode, entenc, però com et neix a tu això de fer una barberia? Aviam, al final sempre m'ha agradat molt cuidar-me el cabell, anar ben elegant i molts cops anava amb en Dani, no? I la qüestió que va néixer tot això és perquè vam fer una empresa de productes, de cosmètics, i llavors vam estar parlant i vam dir mira, unim forces i també obrim a Girona. La base era Figueres, no? I realment és un negoci que tira molt bé, però teníem la idea d'obrir aquí a Girona i ja que és una ciutat gran, nova, que va creixent, creiem que està dins del nostre objectiu. I vinc estudiat i si no estic equivocat, en Dani és el que et tallava també els cabells quan eres petit. Sí, correcte. Els he tallat sempre, des que tinc 16 anys. Llavors jo quan en un lloc estic bé ja m'hi quedo, no canvio. O sigui, això ja t'ho preguntaré després d'Aprilia, quan un lloc estàs bé ja t'hi quedes. Però l'entrevista la farem com del temps més cap aquí, cap enrere, en lloc de fer-ho cronològicament. I començarem pel futur. Ara ve el Gran Premi de la Índia i és un circuit on no has corregut, on fa molts anys que no s'hi corre, inclús encara estan habilitant el circuit perquè s'hi pugui córrer. Com afrontes tu un Gran Premi on no tens cap referència de res, ni d'anys anteriors, ni dels punts de frenada, ni res? Doncs mira, el primer que intento és no fer-me cap prejudici mental del circuit o de com pot ser. Llavors, algo que faig molt, voltes al simulador. Tinc un simulador, en aquest cas de cotxe, de motos encara no estan a l'alçada, però tinc un simulador de cotxe i faig voltes. Però és que he vist que el circuit és molt diferent, perquè han canviat moltes variants, llavors de poc ens serveix tot el que tenim virtual. Quan arribi ja el dijous, fer voltes amb bici, fer alguna volta corrent, intentar... Sobretot jo quan vaig a un circuit nou el que m'agrada molt és intentar entendre, a part de si és dreta o esquerra, que això és obvi, però intentar entendre quins són els punts forts o punts dèbils del circuit. Llavors això és una cosa que hem de treballar amb els nostres tècnics i és que estarem allà i com estarem tot el dia allà ja farem moltes voltes i ja entendrem sobretot com és el circuit, però com ben has dit, fa molts anys que no corre ningú, llavors encara crec que no està ni homologat, llavors hem d'arribar allà a mirar, sobretot entre els pilots, entendre si es pot córrer, si no es pot córrer, i llavors
entendre també com està el circuit, perquè segurament estarà molt brut. Llavors, el primer entrenament servia de poc per conèixer el circuit i res més. Jo et faré moltes preguntes de persona que no ha pujat mai a una moto de MotoGP, evidentment, i que no serà mai pilot de MotoGP. Vale. Així que, o sigui, tu com si parlessis a algú que no ha vist mai una moto. A un circuit com aquest, el punt de frenada, per exemple, com el trobes? Anant llarg a les curves, començant a frenar molt abans del que creus que serà el punt de frenada, o més o menys, inclús abans de pujar a la moto, amb els tècnics ja us saben dir més o menys a quines zones de frenar la moto i tal? Aviam, és molt instint, Vale. Això de frenar és molt instint. Està clar que sempre intentes buscar-te referències per ser perfecte al circuit, no? Intentes buscar-te alguna referència al terra o algun muro. A vegades en algun circuit alguna ombra, però clar, després et canvia el sort i et canvia totes les referències, llavors has d'anar amb compte amb això. Però són referències que intentes buscar al circuit, una pintura que hi hagi al terra, una marca, i si no, instintivament. Normalment quan frenes instintivament ja més o menys estàs molt quadrat, Tot això ve molt rodat ja, tenim molts quilòmetres. Sí. Ara fa 2 dies han sigut els tests de Misano i també ara et preguntaré per la cursa, però entenc que vosaltres el test no era una data tan marcada en el calendari com altres, que era el dia per decidir moltes coses i tal. Vosaltres era més un test com qualsevol altre i també per provar les coses de l'any vinent i del que queda de temporada, no? No era tan important, o sí? Jo no he provat, sincerament no he provat quasi res de l'any que ve, no he volgut entrar ja amb l'any que ve, vull acabar aquest any molt bé i molt fort, llavors encara necessitava millorar una mica la configuració de la moto i em vaig dedicar a això, a millorar només la configuració, no? Intentar ser una mica més ràpids a una volta, que és molt important, sobretot pels circuits que venen, que fa molt de temps que no hi anem, no hi ha gaires dades, llavors el millor que tinguis posada la moto a punt, això és el que t'emportes, no? I ràpidament ja estàs allà, ja estàs rodant ràpid i et posa al capdavant. Llavors aquest era una mica l'objectiu del test, però no vam provar gairebé res. I això va estar bé perquè vaig poder-me dedicar a mi mateix i sempre fas una millora. I la cursa de Misano, tant l'esprint com la cursa, jo vull saber si tu estàs satisfet, perquè al final tu ets un pilot guanyador, campió del món a 2013 a Moto3 i que el seu objectiu és guanyar el Mundial, entenc que ja la pròxima temporada, si pot ser. I sí que el rendiment va ser boníssim, però clar, també Maverick Viñales és un pilot que ell deu voler sempre guanyar. Les sensacions després d'un gran premi on et quedes a les portes del podi però tampoc l'acabes de lluitar? Sí, em vaig quedar una mica, no decebut, però sí que podíem haver fet una miqueta més. Però està clar que Misano sempre és molt complicat, perquè totes les marques fan molt de test, tothom està molt fort. És un circuit que hi ha moltíssim grip, llavors també iguala tot molt, és més fàcil. Diria que és més fàcil. Però l'objectiu nostre el vam complir, vam ser primera Aprilia, sí que a la cursa del diumenge vaig tenir algun problema amb la gasolina i no vaig poder acabar d'exprimir-me al màxim, però no decepció, però sí m'esperava una miqueta més, però s'ha d'entendre que no tots els dies es pot anar a guanyar, hi ha dies que s'ha de fer cinquè i va ser un d'aquests fins de setmana. Ara estàs amb 130 punts, ara no sé ben bé si és 8è o 9è, crec que 8è, i a nivell generals estàs fent una bona temporada també amb el procés d'adaptació a Aprilia i tal, però també has tingut molt mala sort, has tingut 2 zeros per avaries de la moto, una caiguda que va ser l'episodi aquell amb Pecco Bagnaia que no et va deixar prou espai i una altra caiguda a Assen. No et dona la sensació que estàs tenint molt mala sort aquesta temporada? Perquè si li sumes els punts que hagis guanyat aquestes curses, potser no estaries per lluitar directament al Mundial, però estaries dins dels que encara poden lluitar matemàticament de veritat. Bueno, jo crec que al final és aprenentatge, s'ha d'aprendre, no? Jo sempre ho he dit, Aprilia encara és un equip que té que continuar construint, té que fer altres passos endavant, però el que està clar és que la velocitat la tenim i això és important. Llavors és posar tot el fi de setmana junt, que és el més complicat, però el més important és tindre la velocitat i si parlem en termes d'anar ràpid, nosaltres ho som i molt. Llavors això és una cosa que és molt important perquè es té o no es té, no pots estar a mitges. I llavors és finalitzar els fins de setmana. No hem tingut molts problemes amb l'embrague, també això ens ha tret molts punts i ens ha posat en situacions més complicades. Està clar que estaria jo crec top 4, top 3, però bueno, al final són dades que hem d'estar satisfets, hem d'estar contents perquè sabem que si aconseguim treure el 100% de cada fi de setmana tenim l'opció d'estar allà.
i això és superimportant, saber-ho i sobretot demostrar-ho, no? Com molts cops ho fem. Ara has dit molts problemes amb l'embrague i, per exemple, l'altre dia a la cursa Jorge Lorenzo va dir està Maverick però va salir mal, l'Ernest Riveres també diu molts cops Maverick sale mal, però jo he vist entrevistes teves on tu expliques, en el cas quan estaves a Yamaha, que el material tècnic no era l'adequat per fer unes sortides, i ara a Aprilia també fa poc vas fer una entrevista fa uns mesos que també ho explicaves. Amb les sortides què passa? O sigui, no és un tema personal teu perquè l'Aleix Espargaró també ho va dir, que no, el material tècnic d'Aprilia no... O sigui, com per exemple KTM sí que en aquest aspecte està molt avançat, o sigui, és més tema de la moto, no? Aviam, a vegades els comentaristes s'haurien d'informar una mica més de les coses, jo sempre ho dic, no? És molt fàcil, tiren allà la frase i cadascú que tregui les conclusions que vulguin, no? Hi ha vegades que els pilots agrairíem que s'interessin una mica més. Però sí, ho explicaré molt breument. Bàsicament, nosaltres tenim un embrague que és amb carbono. Llavors el carbono costa més de que sigui progressiu, no? I el problema que teníem és que tu feies la sortida i l'embrague de cop agafava i la moto es parava, bàsicament, no? I aquest era un problema que teníem des de principi d'any. Ara ho han solucionat bastant i ja han pogut fer sortides més bones, però encara no a l'alçada que pot tenir una sortida de KTM o de Ducati, no? Què fan Ducati i KTM diferent? Tenen la moto molt més baixa a la sortida. Bàsicament, els seus... Nosaltres utilitzem dispositius per la sortida, no? Que la moto baixa de davant i de darrere. Pues si nosaltres baixem 10, ell baixa en 20. Llavors, amb tindre el centre de gravetat molt més baix, tu pots posar més potència. Al final és algo que és 1 més 1, saps? No pots fer-hi res. Aquí és esperar a que Aprilia porti aquests... potser ens falta un centímetre, aquest centímetre que falta i ja està. No es pot fer res més. S'ha d'intentar limitar els danys a la sortida i que ho he millorat, s'ha millorat, però no és suficient. Saps? Al final la complicació d'això és que estàs un fin de per guanyar i no pots guanyar per això. Aquest és el límit real, però bueno, al final també som forts amb altres coses. No? Sí, haver de fer remuntades a tots els caps de setmana. Sí, és molt més difícil. La veritat és que et complica les coses, no? Sí. Però bueno, és algo que sabem i que està a la llista de prioritats que té Aprilia, està a la número 1. No, és la prioritat. També et dic, millor que la prioritat sigui aquesta que no pas altres marques, que la prioritat és que la moto vagi. Exacte. No estem tan malament. Però sí que és algo que, aviam, dins de tot el que té una moto és de les coses més senzilles que potser s'ha oblidat de millorar. I, per exemple, els grans premis, crec que va haver-hi un o un parell que tu provaves la sortida a diferents punts del circuit, que era per donar informació als tècnics, no entenc? Sí, bàsicament per agafar informació, sobretot això que dic, que altres marques no porten un embrague de carbono, no? Però nosaltres al portar l'embrague de carbono és molt més agressiu i tenen que estar sempre fent mapes de potència, és una història molt llarga, és una història, però bueno, t'ho he resumit bastant. Sí, de fet, l'altre dia vaig mirar el programa del mànager infiltrado de Ricard Jové i l'Augusto Fernández explicava tot el que teniu allà a la moto. No, és increïble. I és increïble. No, si a vegades jo dic, segurament algun dia se m'oblida, saps? Amb els nervis, tot, la tensió, arribes allà per ria, la tens que baixar de davant, de darrere, posar el launch control, el control de sortida, s'ha de fer 1000 històries. Sí, i de fet en Marc Márquez, l'any que va estar fora, va dir que quan va tornar no sabia ni com funcionava la moto. No, és que és al·lucinant. I per la nostra moto, que tens que posar la marxa quan s'encén el semàforo, és una liada, és una locura, però bueno. Montmeló, va ser un cap de setmana brillant per tu, vas estar a res de la primera victòria amb Aprilia. Abans d'entrar a la pregunta que t'anava a fer, l'avançament de l'Aleix Espargaró, tot bé? Sí, aviam, al final sí que m'ha aguantat molt, però jo també podria haver frenat més, però no volia frenar perquè ja tenia la goma destruïda i dic, si intento entrar no entro, saps? Me caic segur. I llavors ja vaig tirar recte i vaig dir, bueno, doncs ja està, avui m'he de contentar amb un segon. Vale, és que jo, clar, com a gironí, jo estava escrivint el meu article sense bufandes ni camisetes de cap pilot, però dins meu estava pensant que guanyi Maverick i després vaig dir, vaya Sonsis a l'Aleix Espargaró. No, va ser un avançament net. Aviam, sí, va ser net, però si hagués tingut un pneumàtic de davant, hagués parat la moto i l'hagués tornat a passar. Vale. És que t'ho vull dir, no. No vaig tindre opció perquè ja estava destruït tot, ja no tenia més ja. Veient el cap de setmana a Montmeló, la temporada que estàs fent a nivells generals, el procés aquest d'adaptació a Aprilia, que ha sigut bastant progressiu i segurament més lent del que esperaves tu, en quin punt està? Estàs ja totalment adaptat? Et falta encara una mica?
Aviam, ha sigut molt més lent del que jo m'esperava, la veritat. M'esperava arribar i estar davant, però no és fàcil, és que és una moto molt diferent. Molt diferent i t'hi has d'adaptar. M'ha costat... Bueno, és que, aviam, tampoc porto tant, porto un any i mig amb la moto, llavors crec que ara ja és més que acabin d'ajustar l'últim... És l'últim punt que ens falta, que adaptar-me, perquè adaptat ja estic adaptat, no he de... Ja piloto molt natural, sense pensar, i li trec al màxim a el que hi ha. Falta una miqueta O sigui, de setting i clar, ja està. tu t'has acostat a la moto, ara falta que la moto s'acosti una mica més a tu, no? Jo crec que falta que la moto faci un pas més endavant, Vale. sincerament, perquè ja la porto al límit, ja molts cops, el divendres ja arribo al límit de la moto. Aquest, per exemple, a Misano el divendres ja vaig arribar al límit de la moto, no? Li falta aquest últim pas, però el farem segur. Per això vaig voler el dilluns, sobretot, guardar-me'l per mi, per millorar el setting de la moto i intentar, pues, això, que el límit sigui una mica més endavant. Vas arribar... O sigui, va començar aquesta temporada, que si no m'equivoco vas dir que volies trencar una mica la figura de que hi ha el capitano d'Aprilia i després el segon pilot. Això ja està trencat. Això ja està trencat. És el que t'anava a preguntar. Això ja està trencat totalment, no? Sí, fa dies. Al final, jo sempre ho dic, no s'ha de tenir molt respecte, però allà hi ha dos gais, saps? I no, has de ser tu, has de ser tu. Clar, és un I esport és el individual. que estic lluitant, al final estic lluitant perquè Aprilia aposti, i ho fan perquè tu ho veus, no? Com ens tracten tant a l'Aleix com a mi, ens tracten com a pilots realment únics i saben que estem donant el màxim per a aquesta marca, llavors us estan donant tot i això és molt important, i sobretot que t'escoltin, per mi és el més important. Malgrat diguis que això ja està trencat i que al final hi ha dos galls, l'Aleix i tu teniu molt bona relació i també va ser clau en el teu fitxatge per Aprilia. Des de dins i ja, o sigui, deixant d'explicar el que ja s'ha explicat, com va ser? O sigui, tu estaves amb el problema amb Yamaha i ell va trucar-te, escolta, que hi ha aquesta possibilitat, o com va ser el pas que va fer ell per intentar que tu arribessis, o potser vas enviar-li tu un missatge primer? No, bueno, al final va ser, ell em va posar en contacte, ens va posar en contacte amb el jefe de l'equip, amb el Massimo. Més que fes alguna cosa, era la figura, no? De que ell estigués allà també em donava certa seguretat de que Aprilia evolucionaria, saps? Al final tu has de mirar una mica en perspectiva, no? Jo venia de Yamaha, que estava molt estancada allà, i necessitava un projecte de menys a més, no? I com està passant, de menys a més. I jo veia que Aprilia estava millorant, i llavors m'hi vaig posar al barco en el moment just, no? On realment anaven a fer el canvi. Vaig fer 2 o 3 carreres al final que encara no era la moto nova, després van canviar la moto nova i tot va millorar molt, no? I crec que va ser molt important entrar en aquell moment perquè jo vaig poder aportar molta informació del 2021 cap al 2022 i llavors ja tota la moto ja l'evolució es va fer en base a tota aquesta informació. Llavors, bàsicament, per mi va ser més el pes, no? Potser si hi hagués hagut un altre pilot no m'hagués fiat gaire, però estant l'Aleix allà ja me vaig fiar una mica més. I anant una mica al diàleg interior que devies tenir tu en aquells dies, que entenc que va ser un moment molt dur per tu, marxar d'una marca com Yamaha, que era de les millors en aquell moment, tot i que amb tu no anés bé, i que de fet en Quartararo va guanyar el Mundial aquell any, si no m'equivoco, i anar a una marca que en aquells moments era inferior i que ara és superior, evidentment, com era Aprilia. En el teu diàleg interior no tenies dubtes de que si potser era un pas enrere, inclús la teva reputació de cara al futur? No, segur que en aquell moment el que de fora es pensava és que això era un pas enrere brutal, no? Però és que jo veia coses molt rares allà, llavors necessitava sortir d'allà i començar de nou. Per mi la frase és vaig apostar per mi, o sigui, no vaig apostar per res més, perquè al final econòmicament me valia més la pena quedar-me allà i estar tranquil, però i fer el 15, per exemple, no? I donar-me voltes i ja està, però no és la manera en què jo veig la competició, no? Jo sincerament veig la competició que si no vaig a guanyar prefereixo estar a casa, prefereixo estar aquí, estar tranquil, amb les meves filles, la meva família, fer una vida que me l'he guanyat. Saps? Llavors vaig apostar per mi totalment, vaig dir, mira, aposto per mi, l'Aprilia sembla que tal, tranquil, ja li posaré jo la resta, i és el que estem fent. Llavors, bàsicament va ser realment una aposta 100% per mi, dic, mira, si realment crec que sóc el bo que sóc, aposta per això, i vaig apostar-hi
no està anant tan malament. Encara falta algun engranatge, però necessitem temps. Al final jo he vist molts pilots que han necessitat 4 i 5 anys realment per arribar al seu màxim amb aquella moto, no? Igual que jo necessitaré almenys, mira, l'any que ve imagino que serà boníssim, però necessitaré almenys una mica més. Sí, i també mirant en perspectiva com estaves a Yamaha, o sigui, és per estar content i feliç. Sí, no, és diferent, al final va ser una aposta personal i que, ja t'he dit, potser si hagués continuat, potser ara no estaria ni corrent, m'hagués agobiat i vaig dir fora, saps? Però va ser una aposta per mi mateix, per gaudir de les carreres i per això, perquè penso que tinc moltíssim encara. Llavors va ser realment dir o tot o res i ja està. Va ser una opció el marxar perquè estaves agobiat en el moment de prendre decisió de què fer, de que s'acabava, bueno, que trencau relacions amb Yamaha, si anar a Aprilia... Al moment de prendre la decisió era una opció deixar-ho o no? No, l'opció de deixar-ho no hi era sobre la taula, el que sí que hi era un any sabàtic, potser de provar una moto, fer-me-la al meu gust, si m'agradava, i després entrar a un equip d'aquella marca, no? que segurament hagués sigut també possible. Però al final jo crec que has de competir, és que canvia molt la mentalitat, no? L'estrès. Crec que si deixes de competir, després tornar a agafar sobretot l'energia, no? I els viatges i tot, és complicat. Llavors vaig preferir optar per l'opció Aprilia, que ja la tenia sobre la taula i sabia que ho podia fer bé. Hagués tingut altres opcions? Segur, i ja t'he dit, una d'elles era agafar-me un any sabàtic, provar la moto bé, adaptar-m'hi i després tornar a competir al 100%, però m'agrada més la d'Aprilia. Has dit, si no haig de guanyar, sóc un pilot que prefereix anar a casa, estar amb les meves filles, la meva família, i de les filles és del que et vull preguntar. Com et canvia a ser pare? Ja no a la teva vida, perquè entenc que la vida sempre és un canvi molt gran ser pare, però inclús el teu personatge de cares en fora, de cares a la càmera, se't veu, potser abans eres una persona com més seriosa i ara més feliç, més desenfadat, més tranquil amb tot. Home, la vida de pare és molt estressant, Sí, no, però com que... molt estressant, Com que inclús... Sí, vaig a descansar, és broma. No, vaig a descansar no, però com que la teva escala de prioritats, abans potser ser el millor era la primera i ara és ser pare i després ser el millor. Home, ser el millor ho és, Per mi és la meva prioritat, vale. També ser pare ho és, no? Són dues coses molt diferents, no? Al final, ser pare ho has de ser obligat, o sigui, no tens escapatòria, o sigui, ser pare ets pare i has d'intentar-ho fer el millor que puguis i sobretot portar l'educació, o sigui, porta molta responsabilitat ser pare, no? I després tinc el meu altre món, que és la competició, que també porta molta responsabilitat perquè, òbviament, hi ha molts diners invertits en un equip i tens la responsabilitat com a pilot per fer-ho el millor possible, però és molt diferent, no té res a veure. Llavors és com que estic molt més relaxat. Hi ha circuits que t'han anat molt bé a la teva carrera, per exemple, Le Mans podria ser un, i després jo crec que hi ha un circuit que potser el tens marcat al calendari de no vull anar-hi, que és Àustria, que hi ha hagut diferents episodis grisos de la teva carrera, començant per les dues caigudes, crec que les dues van ser a Àustria, la que vas haver de tirar-te de la moto, i després la d'en Zarco i Morbidelli, que quasi us esclafen a tu i en Rossi. Després d'accidents com aquests, que segurament intentarem posar algun vídeo si el copyright no s'ho carrega. Després d'accidents com aquests, com agafes forces per tornar? Aviam, és que, després d'aquests dos incidents vaig guanyar Misano, llavors és que al final jo no crec gaire amb la bona i la mala sort, al final és el moment, saps? També a Àustria, mira, vaig canviar el meu punt de partida i podríem dir que Àustria és el meu circuit talismà, perquè al final de Yamaha vaig anar a Aprilia, o sigui, depèn com tu miris, no, l'opció, jo sempre me la miro de forma positiva i de fet sempre anem de vacances allà perquè sabem que va ser com el tornar a començar i això és molt important. Depèn com t'agafis les coses, no? Jo sempre intento agafar-me-les de la manera positiva i sol funcionar sempre bé. I no et queda por? O sigui, per exemple, haver de saltar una moto a més de 200 per hora en una recta, jo crec que la següent recta que agafés jo aniria frenant a la meitat per veure si saps el per què, al final la por... Aviam, por sempre hi ha, ja t'he dit, hi ha por igual així o hi ha por com quan saltes, no sé, vas a fer alguna cosa, per exemple, la por sempre existeix, és com la gestiones, no? Al final, l'altre dia a Montmeló, no?
veure ja el Bagnaia com el passaven per sobre, doncs, hòstia, aviam, has de tornar a sortir, aviam, te fa cosa, però és depèn com la gestionis. Jo crec que, no sé, la por sempre està, però és depèn com la utilitzis. I l'altre episodi gris o negre, o digue-li com vulguis, fosc, d'Àustria, el circuit d'Àustria, va ser en el que acabes la teva relació amb Yamaha, que vas com revolucionar la moto. Jo mecànicament no entenc gaire el que va passar, però se't va criminalitzar molt per aquella acció i crec que no és tan greu realment. Un delinqüent, vaig ser un delinqüent. Sí, no és tan greu, no? O sigui, realment tampoc no hi havia perill que explotés la moto. Si tu veiessis els cops que vas revolucionar la moto allà a Montmeló, la Aprilia, diries, joder, ara sí que l'he revolucionat. No, al final jo crec que també, bueno, tothom s'intenta cobrir les esquenes, no? I tampoc diuen la veritat. Llavors, tu has d'agafar així. És que si t'ho agafes diferent, és que no t'afectaria tot massa, saps? Al final, sí, vaig revolucionar la moto. Pues si veiessin la telemetria de Montmeló, i a més amb la moto del meu company, clar, celebrant... Clar, és que al final és un acte de... Allò d'Àustria va ser perquè estava fart, saps? Però tampoc vaig fer res increïble, ni res que fora de Yamaha ho poguessin notar ningú. Llavors van ser ells qui van voler donar-ho a la llum. Però... Clar, és el que t'anava a dir, potser van forçar... Segur! O sigui, forçar la situació per ja acabar la vostra relació. No per ja acabar, però jo el que vaig pensar és que, bueno, al final el va forçar tot molt, però no per acabar, perquè de fet jo no va córrer fins al final d'any perfectament i el següent any. Sí. Però, bueno, per mi va ser un moment de dir, vale, ja està, o sigui, no hem de continuar amb això, no té sentit. I creus que el que es va veure en la teva situació a Yamaha i veure com estan ara era com un avís de cap on anava la moto? És a dir, sí que, per exemple, aquell any en Quartararo va guanyar el Mundial, però, per exemple, en Marc Márquez també guanyava amb la Honda i en Dani Pedrosa no anava bé, Jorge Lorenzo no anava bé, però Espargaró no anava bé, i significa que potser un pilot pot guanyar amb la moto en aquella situació pel seu estil, però la moto no va en el bon camí. O sigui, creus que va relacionat amb la seva situació d'ara amb el que et passava a tu? És difícil perquè sempre quan ara mires enrere dius, bueno, potser sí, però és que és complicat, no? Jo el que veia des de la meva part és que no hi havia cap evolució, cap línia a seguir, saps? Cap plan establert, i això era el complicat. Molts cops deies, bueno, doncs vull A i portaven D, llavors no en tenies res i això era molt complicat de gestionar mentalment. No, que és una mica el que veig ara amb els pilots que estan allà, que és molt difícil gestionar mentalment quan vas a un test i esperes novetats i no hi són, això és molt complicat. Però no és que veiés realment que podrien anar a pitjor, sinó que jo veia que amb aquella marca ja no podia millorar més, saps? El meu pilotatge no el podia millorar més, no podia ser explosiu com sóc jo, llavors és que m'estava marmant una mica totes les qualitats que jo tinc. I sempre es diu que, bueno, molta gent, i més entesa que jo, diu que els 3 pilots més bons en quant a talent de la graella actual serien en Marc Márquez, Quartararo i tu, o a vegades també posen en Bagnaia dins d'aquest grup. No et dona la sensació que per culpa de tot el que va passar va ser un any en el que podries haver sigut tu el campió del món, o sigui que tu tenies moltes oportunitats de ser-ho, que vas perdre una gran oportunitat per la teva carrera? Aviam, a principi d'any ho pensava, vaig començar guanyant, estava primer del Mundial, però després vaig començar a veure coses que no eren normals i llavors vaig dir, és que no té sentit que m'estigui aquí deixant la pell cada dia per això, perquè és que no... Me'n recordo a Portugal ens van eliminar 2 voltes, que no vaig tocar el verd, però és que ni de lluny, llavors ens les van eliminar i sortia a primera posició. Llavors aquell any van passar coses que tenien que passar i fixa't, al final tot és una roda, no? I jo sempre opino el mateix, si fas les coses bé, t'arribaran les coses bé. Jo sempre opino això i és amb alguna que sempre m'he guiat tota la meva vida i sempre m'han passat, tot el que jo he intentat fer és en positiu i és així. Llavors aquell any sí, era bo, però jo crec que més bo era el 2020. I aquell any va ser un desastre amb els motors i amb tot, vam tenir molts problemes. Llavors, per mi l'any era el 2020. Però bueno, l'any que ve tinc molt bona oportunitat i aquest any, aviam, estic molt lluny, està clar, però hem d'intentar acabar molt forts per començar l'any que ve amb molta força. I això és important. I com has dit, això del talent, no? Costa molt veure el talent ara a MotoGP, és molt difícil, perquè
És que la moto influeix molt ara. Sí. Molt més que abans. Jo me'n recordo 2016, 2017, encara les motos el pilot la portava molt. Ara és més difícil, és que ets molt esclau de l'aerodinàmica, de l'electrònica, llavors costa. No és fàcil, o sigui, és tot el conjunt, no és ja només el pilot ara. Abans sí que es deia molt que el pilot feia la diferència, ara costa molt veure que un pilot faci la diferència, costa molt. Sí, vaig veure una entrevista que et van fer que explicaves que abans sorties de la curva i havies d'anar molt a poc a treure gas, o sigui, a donar-li gas, i ara pots donar-li a fondo des del principi que la moto no es mou gens. Sí, és que és així, és que és molt diferent la manera de pilotar de fa 6 anys a la d'ara, no té res a veure. És que és molt més fàcil, sincerament. Es va més ràpid, però és més fàcil. Llavors, també, clar, si estàs en el lloc que has d'estar i tal, t'ho fa tot més fàcil, però d'aquí uns anys tornen enrere, crec, amb el reglament, llavors serà. Pels pilots que tenen talent i que realment piloten la moto, entenen el pneumàtic, és diferent, fa la diferència. Canviant totalment de tema i anant a un tema que vam parlar l'altre dia amb l'Izan Guevara, que ens explicava que ell era un pilot que totes les categories anteriors al Mundial havia guanyat sempre, Moto3 va guanyar el seu segon any d'estar en el Mundial, i cada cop ara es troba que no guanya, que és una sensació que no havia viscut mai i que és molt frustrant. I avui, mirant la teva Viquipèdia, m'he informat de 3 llocs, però també mirant la Viquipèdia, posava que havies guanyat totes les categories, des de 3 anys havies guanyat quasi tot, vas fer el rècord a pilot més jove en guanyar el Mundial, 2013 guanyes a Moto3. Tu com has gestionat tot això de cada cop entres a un lloc on són el Maverick Viñales de cada generació? Ja, és que és difícil, i cada cop jo veig que el nivell està a MotoGP, saps? Abans estava molt més repartit, a 125, a Moto2 i a MotoGP, no? El nivell estava bastant repartit, però és que ara hem arribat, tots els de l'època estàvem a Moto3, tots estem a MotoGP, llavors el nivell jo crec que està allà, a MotoGP. I és complicat perquè hi ha nanos que van superràpid amb la Moto3, salten a la Moto2, els hi costa més i es fa tot molt difícil. És que la Moto2 és una categoria molt difícil, sincerament, és de les més difícils perquè totes les motos són iguals, llavors allà el pilot fa molta la diferència. Sí, i a més en tema electrònica és molt... És molt just, sí. No hi ha gaire, llavors allà es fa, el pilot pot fer molt la diferència i ja es veu moltíssim, que hi ha moltes diferències entre ells. Ja per anar tancant l'entrevista, et faig 3 preguntetes del Maverick Viñales persona, no tant el pilot. I sí que és veritat que moltes vegades jo inclús tenia el dubte, deien, és una persona que és una mica... que no tracta gaire amb els periodistes, que jo ho desmenteixo perquè l'altre dia ens vam veure per primer cop i en 15 segons m'havies acceptat l'entrevista i ens has tractat superbé. I inclús també amb episodis com per exemple quan vas marxar de l'equip a Vintia, que eres com molt temperamental. Tu com ets en el teu dia a dia? Perquè jo el que he vist als ratos que he estat aquí amb tu és que ets una persona molt tranquil·la, molt fàcil de parlar-hi. Aviam, ja t'he dit, la vida de pare és molt estressant. Ja començo per això perquè és un estrès constant. Però, aviam, al final qui dirà que no sóc amable amb els medis són els que m'han criticat, però òbviament, no? Al final si tu me critiques no pretenguis que jo sigui una persona amable amb tu. Però amb els que m'he portat sempre bé no crec que puguin dir res de mi, perquè al final si m'estic que estar 2 minuts més i m'hi estic, saps? No, sempre intento ajudar a tothom. Llavors, ja t'he dit, qui diu això és els que m'han criticat, que òbviament no els hi faré una catifa vermella, no? Si te critiquen, és obvi, no? Totalment. Al final ens hem de respectar entre nosaltres, i a mi no me respectes i no et penso respectar, això és obvi. Però al final, tal com sóc al carrer, sóc aquí. O sigui, en el món del motor, al món de casa o al carrer sóc igual, no canvio, sóc bastant igual, llavors intento sempre mantenir la mateixa línia, que és com sóc i ja està. Això sí, tinc una cosa, que és com sóc el meu caràcter i tal, que si me tractes malament jo te tractaré igual, no te tractaré pas bé, saps? No me deixo trepitjar mai. És només això, però crec que és algo normal de qualsevol persona. Després, una altra pregunta que inclús és per nosaltres, una cosa que no sabem ben bé com funciona. Nosaltres hem estat 2 anys al circuit de Montmeló. L'única persona que només hem vist un cop en tots els dies que hem estat allà, de dijous a diumenge, és a tu. O sigui, et vam veure l'altre dia celebrant el podi d'Aprilia i vam coincidir un segon.
i nosaltres dèiem, vale, intentarem trobar avui a Maverick Viñales, a dir-li que som de Girona, que volem fer... On, a les entrevistes? No, pel paddock. Tu tens un túnel en els paddocks o què fas abans dels entrenaments? Estic al box, és que estic al box. Vale. Aviam, normalment jo tinc una oficina al camió, hi ha una oficina, just hi ha els boxes, no? Pues just abans d'entrar als boxes hi ha un camió amb una oficina que estic allà, i si no estic al box, és que no estic per allà passejant, saps? Estic treballant. I llavors, quan no estic al box mirant dades, estic a l'oficina amb el noi que em fa les teràpies, no? Em fa fisioteràpia, llavors tinc tot el dia, i a més si no estic fent event, jo no paro tot el dia. Clar, això és el que et volia preguntar, com és un dia de cursa o un dia d'entrenaments, un divendres? Què fas tu entre entrenaments i entrenaments? A quina hora vas a casa? Doncs ara bueno, és... a casa. Sí, a casa. Sí, ja t'he entès. Sí. Ara mateix és molt estressant, la veritat és que és molt estressant, perquè cada cop més i més hem de fer més entrevistes, que no és res dolent, que és bo, dic que és bo, només dic que és més estressant. Sí. Més events, ens requereix més temps, no? Per exemple, el divendres, clar, jo potser entro al circuit 8:30 i me'n vaig a les 10 de la nit perfectament, entre events. Després, pues, sempre per les tardes tens el meet and greet amb la gent, no? Que els patrocinadors volen que els seus clients també estiguin amb tu, llavors sempre hi ha alguna cosa a fer, sempre. I entre entrenament i entrenament pues, faig això, normalment quan acabo l'entrenament algun cop tenim el fan parade, que ens fan fer la volta al circuit, o si no tenim la fan zone, o tenim algun event amb la gent amb el públic. I si no, doncs estic mirant dades, o dinant, o... Això, no és que realment no faig res més amb tot el dia que no sigui res relacionat amb els fans o pujar-me a la moto. Matisar el que has dit, per exemple, que és molt estressant tantes entrevistes i tal, també la gent ha d'entendre que esteu en 1000 reunions, que què farem amb els pneumàtics, que què fem amb el setting, no sé què, i que esteu treballant i després, que també és part del treball les entrevistes, però jo entenc que també sigui estressant, o sigui, no és que siguis una persona rara que no vulguis parlar amb la gent. Home, no, això no vull dir això, però... No, però ho dic perquè la gent ho entengui també per... Sí, és que... Clar, hi ha molta gent que no ha estat en un circuit. Pensa que el dissabte, com estiguis a primera línia i estiguis al pòdium a l'esprint, el primer cop que parlo amb el meu equip és a les 7 de la tarda. Sí, imagina't, és que no tinc ni un moment per parlar amb l'equip, i clar, a les 7 de la tarda has de preparar la cursa de demà. És difícil, però bueno, és el que hi ha, és la feina, no hi ha més. I jo no me queixo, a mi m'encanta. Per acabar, última pregunta, que és doble pregunta. L'esperança de ser campió del món a MotoGP encara hi és? Home, si no, no hi seria aquí, ja t'ho dic ara. Ja t'he dit, jo tinc la meva vida per sort, i dono gràcies a Déu, tinc la meva vida solucionada, tinc la meva família, ho tinc tot molt bé, estic aquí a Girona, estic genial, m'agrada fer bici, m'agrada córrer, aquí ho tinc tot, saps? M'agrada anar amb moto, també ho tinc tot aquí. Llavors, si no és per anar a guanyar, jo no m'involucraria d'aquesta manera. Sabia que la resposta era aquesta, però era per fer-te una perquè juguis una mica. A quin any poses la marca d'aquest pot ser el meu any? És difícil, és molt difícil. L'any que ve pot ser un any molt i molt bo, perquè ja porto 2 anys amb Aprilia, la moto s'ha evolucionat molt cap al meu estil, i l'any que ve jo crec que serà el meu millor any a MotoGP. Això ja ho penso des de fa diverses curses, que l'any que ve serà el meu millor any a MotoGP. Però també opino que tant el 25 com el 26 també pot ser-ho. Llavors, és tot saber on has d'estar en el moment just. Llavors, ho intentarem, per suposat. Jo ja t'he dit, si continuo corrent és perquè penso que puc guanyar. Si no. Però estar perdut en el món tants dies... No, jo passo. No em ve de gust, saps? Jo si vaig és perquè vull anar a guanyar. Doncs fins aquí l'entrevista, Màric. Moltíssimes gràcies per passar-te. Ja ho penjarem a totes les xarxes i si 2024 és l'any, d'aquí un any penjarem aquest vídeo perquè vegis que et van portar sort. Si més no, ho lluitarem, això 100%. Doncs serem allà per explicar-ho. Moltes gràcies. Gràcies.